principi, la idea és que abans d'acabar aquest any puguem tenir el pla director urbanístic en aprovació, i per tant això és una de les fites que ens hem marcat, i alhora també, al llarg d'aquest any, tenir els plans, projectes executius, tant del riu Llobregat com del riu Anoia com del riu Cardener, en marxa. I per tant, la realitat és que a partir d'aquí només ens caldrà licitar les obres per fer-ho realitat. Avui ho explicarem als ajuntaments, no farem cap projecte sense tenir l'entusiasme, l'ajuda, la cooperació, la col·laboració de la resta d'ajuntaments, doncs que en formen part, i per tant avui és un dia de joia, perquè realment no ens hem trobat cap ajuntament que ens digués que no li agradava el projecte. Al revés, tots ens han proposat, ens han ajudat a fer-lo encara millor. Avui els hi explicarem com serà la metodologia de treball per fer-ho possible, però realment és un somni poder connectar-nos a peu, a cavall o en bicicleta, amb 300 quilòmetres, fixin-se, per una persona de Castellà de Nuc, que li puguem dir, escolti, vostè si agafa una bicicleta podrà baixar fins al delta del Llobregat, o per una persona d'Igualada, o per una persona de Manresa. Per tant, és un somni veure que això ho podem fer així. I això crearà després producte. Immediatament que nosaltres fem aquesta obra, es crearà el producte i, per tant, aquí hi haurà restaurants, hi haurà hotels, hi haurà guies, hi haurà doncs, iniciatives de patrimoni que puguin generar doncs, producte turístic que ajudi a vertebrar el territori. I moltes d'aquestes ciutats que mai a la vida s'haguessin imaginat que podrien esdevenir ciutats turístiques, a través d'aquest projecte que el vendrem com a Diputació de Barcelona, Vies Blaves, a tota Europa, pugui ser un producte turístic de primer nivell que garanteix doncs, un patrimoni gastronòmic, un patrimoni natural, un patrimoni industrial a l'abast de tota Europa. Aquest és el somni que ens hem plantejat i que segur que serà possible el més aviat possible. El Cardener o l'Anoia, i també és bo recordar que és un element estratègic del pla de mandat de la Diputació de Barcelona per aquest període 2016-2019. Coordinador de la Generalitat de Catalunya, va dir coordinador també de la Diputació de Barcelona, sense els quals no seria possible presentar aquest projecte. Recordeu que fa un any vam convocar tots a Pont-Mason i vam fer... Estem fent un projecte que serà un projecte pioner a Europa, un projecte únic i un projecte que ara ho he comentat, que és com el viatge a Ítaca. L'important no és arribar a Ítaca, sinó el viatge, per tant no acabarà mai. I no acabarà mai perquè la idea és que aquest projecte, que en aquesta primera fase, que és el Llobregat, el Cardener i l'Anoia, sí que acabarà en els propers 5 o 6 anys, però després jo penso que hem de ser més ambiciosos. I a partir d'aquí jo penso que hem de ser capaços d'unir-lo amb l'alcalde Vegara del Castellà de Nuc. Un somni, unir aquesta Via Blava amb la Via Verda de Girona i per tant unir-lo al Ripollès. Això és un repte que els meus tècnics han d'estar per a ells, però que és una realitat que hem de treballar ja. Mentre fem aquest, ja hem de començar a treballar aquesta. I l'altre és un altre somni, que és aquest gran projecte de camí entre Cádiz i Atenes, que passarà també pel Llobregat i que l'haurem de donar l'impuls cap a Europa des del Llobregat. I per tant, aquí també estem treballant en projectes interregs molt interessants que ens uniran, lògicament, des de Cádiz fins a Atenes, però aquí, quan entrin a la demarcació de Barcelona, els hem de fer pujar cap amunt. Per tant, que sapigueu que unirem, com feia milers d'anys no havia passat, uns territoris que fins ara doncs havien mirat els seus rius desgraciadament d'esquena. Problemàtics, l'hem de fer amb vosaltres, i per tant l'equip redactor tant del Pla Director Urbanístic com del projecte executiu de la Via Blava de Llobregat estaran amb vosaltres permanentment. Tant del Pla Director Urbanístic com del projecte executiu, i avui us posarem una mica doncs, a informats amb aquest, tal com estem amb els diferents equips redactors. La taula som un component de cada equip redactor, com us he comentat, falta la Gemma Fernández, que ve de la Generalitat, i ara el Xavier us explicarà una mica en quin punt estem doncs, per part de la Diputació de Barcelona.